Ara, a partir del 19 de juny, lògicament, nosaltres sí que reclamarem que les eleccions es facin a l'octubre, i si veiem que per interès personal o per interès partidista, en aquest cas del PSC, doncs es vol allargar inútilment una legislatura i fer perdre el temps a Catalunya, nosaltres aleshores haurem, en el seu moment, d'estudiar quins mecanismes tenim, no li dic quin, però quins mecanismes tenim, per intentar doncs, no allargar aquesta situació absolutament doncs, vaja, ineficaç des del punt de vista del país, no?